Des de principis d'any, l'IPUN s'instal·la a tots els centres educatius de la Garrotxa on s'imparteix ESO, a més de l'Institut Castell d'Estela de Mer. A l'hora de l'esbarjo, els estudiants poden fer les seves consultes a la informadora juvenil responsable d'aquest servei, des d'un punt de fàcil accés, visible i ben concorregut del centre. L'IPUN és la nova oficina d'atenció als joves que des de principis d'any ha posat en marxa el Consell Comarcal. Des de l'àrea de joventut del Consell Comarcal, doncs es creu convenient doncs, apropar-nos als nostres joves per donar-los més informació. I amb això doncs, s'ha creat aquesta nova fase de poder-nos acostar als instituts amb aquesta parada que fem aquí perquè els siguem més propers als nostres joves, no? Perquè puguin preguntar doncs, tots els seus dubtes i poder-los solucionar el màxim de problemes doncs, que tenen ells en el seu dia. Es va detectar des del Servei de Joventut que hi havia doncs, un desconeixement doncs, de, tant dels canals d'informació com dels recursos que hi puguin haver per a joves. Llavors, bàsicament el que hem fet doncs, ha estat ampliar els nostres canals, però bàsicament perquè quan ells comencin la seva recerca la puguem centralitzar i la puguem canalitzar cap a, per exemple, doncs, o d'entrada ja cap a la web garrotxajove.cat i a partir d'aquí doncs, ells puguin iniciar les seves recerques d'una manera més ordenada o a partir de l'acompanyament que puguem oferir nosaltres i a partir d'aquí doncs, derivar cap a altres serveis doncs, més especialitzats en funció de la tipologia d'informació que demanin. En el primer mes de funcionament d'aquest servei, a través de l'IPUN s'ha informat als joves dels espais juvenils que tenen a la seva disposició la comarca i les activitats que organitzen. Cada mes s'escollirà una temàtica diferent i es donarà resposta a les qüestions que ells traslladin a la responsable del punt d'informació juvenil. El primer mes el que ha set més de donar-nos a conèixer, sobretot, i de dir serem presents a l'institut, tingueu-nos en compte. Ens ha anat molt bé que els centres ens han facilitat poder passar tutories i donar-nos a conèixer. Llavors, ara aquest mes sí que me n'adono que la gent ja ve amb demandes concretes. Igualment, a través del Facebook també ens fan moltes demandes. El que sí que és veritat que està tinguent força reclam és tot el tema de sortir a l'estranger. Potser per la situació que estem vivint ara, els joves doncs, els motiva a poder tenir mobilitat internacional. Molt sovint les coses que passen és que hi ha molts serveis, hi ha moltes oportunitats, hi ha associacions, hi ha gent que es mou i, en canvi, el problema que tenen és que no hi ha ningú que connecti. Jo crec que la feina important que ha organitzat el Consell és aquesta de fer algú que faciliti aquest pont entre mig i que faci que el nano s'acosti a allò que ja hi ha. I, per tant, la feina clau sobre joventut és bàsicament animar a ser dintre d'ell. I, per tant, jo penso que és una bona iniciativa. Tot i que l'IPUN es dirigeix a tots els 3.700 alumnes que cursen ESO i estudis postobligatoris en aquests centres escolars, es vol fer més incidència en els joves a partir de 15 anys, ja que a partir d'aquesta edat poden començar a tramitar propostes de mobilitat a l'estranger i estudiar diferents opcions d'orientació al món laboral. També és previst que aquest servei es traslladi als municipis que ho sol·licitin aprofitant la celebració d'una festa o activitat. Per més informació es pot consultar la pàgina web www.garrotxajove.cat, les xarxes socials i el Servei de Joventut del Consell Comarcal, a l'Avinguda 11 de Setembre, número 22 d'Olot.